Bé, doncs, eh, bon dia a tots i totes. Moltes gràcies, Quim, eh, per aquesta presentació. Moltes gràcies a, a l'equip de la coordinació tècnica i científica, a en, Josep Manuel Rueda, a en Joan Gómez Pallarés, a en Xavier Quilue, a en Quim i molt especialment doncs, a l'Antoni Rojas, que també doncs, que des de ben joves vam coincidir també en excavacions i encara continuem aquí a peu de canó. Bé, com us deia... Eh farem una, una, una presentació que porta per títol, que va posar el mateix eh, Antoni, Font de la Canya, un projecte integral sobre l'arqueologia de la vi, del vi a l'antiguitat. Jo afegiria al Penedès i a més a més afegiria, seguint la línia que deia el Quim, subratllat i en majúscules, en temps de crisi. Bé, Eh, molt ràpidament, intentaré adaptar-me al temps que tinc d'explicació, eh, sobretot perquè la comissió organitzadora m'ha posat en una hora que estem tots més pendents d'anar a, a veure i dinar plegats, que crec que és on es fan les autèntiques tertúlies i debats interessants, i per tant, doncs, em eh, senyiré el, el temps i intentaré fer una presentació molt visual, molt amena, eh, per concloure aquesta sessió de matí. Eh, primerament farem una presentació en el jaciment, molt ràpidament, la seva situació geogràfica, la, la seva tipologia, les fases cronològiques, la història de la investigació. Passarem eh, després a, a fer menció de quins són els indicadors arqueològics relacionats amb l'arqueologia de la vinya al vi que hem documentat a Font de la Canya. Eh, passarem també a, a, a implementar el coneixement que genera aquesta recerca arqueològica dins el que seria la socialització del coneixement, amb la difusió, amb la divulgació, amb les visites, etc etc. Bé, molt ràpidament també, i abans ja, i per, sense més preàmbuls, dir molt ràpidament que el jaciment de Font de la Canya es va descobrir l'any 1997. Eh, el va descobrir un company arqueòleg nostre, en Xavier Esteve, passejant a gos, van fer uns rebaixos per poder plantar vinya mecanitzada i es van... Mm, destruir una part del jaciment, però gràcies a això es va poder identificar. Ràpidament, el Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya, l'any 98, mitjançant l'arqueòleg Joan García Targa de Sitges, es va fer una primera intervenció d'urgència, i l'any 99, eh, jo tenia 18 anys i, i era l'únic que no cobrava, l'empresa ROCS va fer una petita intervenció preventiva també en aquest jaciment, i veient la importància que tenia, automàticament es va pensar i es va decidir d'incloure'l dintre del programa de recerca de projectes d'investigació arqueològica de la Universitat de Barcelona, en aquest cas el projecte d'Economia i Canvi Sociocultural a la Cossetània Oriental, dirigit pel catedràtic de la Universitat de Barcelona, en Joan Sant Martí, i jaciment també de la Font de la Canya, que en un primer moment van començar els meus companys, David Asensio, Jordi Moré, Xavier Cela, i el 2005 vam incloure o vam entrar a l'equip director, en Rafael Jornet i, i jo mateix. Bé, com us deia, doncs el jaciment des de l'any 97 perdó, 98 de forma ininterrompuda s'escava tots els estius. Eh, cal dir que a partir del 2011 el jaciment fa un salt qualitatiu important perquè vam poder fer un pla ocupacional i estar sis mesos d'una tacada treballant i eh, vam aconseguir també que el jaciment el declaressin bé cultural d'interès local i mica a mica doncs, el jaciment doncs, va agafant una mica les bases perquè sigui i esdevingui un element patrimonial de primer nivell, tant a nivell no turístic com del patrimoni històric-arqueològic aquí al Penedès i a Catalunya. Molt ràpidament, la situació de, de la Font de la Canya, eh, situat entre eh, Vilafranca del Penedès i Sant Sadurní de Noia, una terra vinícola 100%, i que de fet nosaltres el que estudiem a Font de la Canya o recerquem és als inicis d'aquest paisatge, d'aquest territori que no es pot entendre avui dia sense la vinya i el vi al Penedès. Aquesta activitat, aquesta tradició comença amb l'arribada dels fenicis i la introducció de la vinya via el territori, com veurem més endavant, i també doncs, veieu aquí també eh, uh, una imatge de les eh, uh, vinyes del celler de Mas i Montserrat al fons amb el jaciment doncs, aquí aquí al costat. Bé, una mica situant la, ho dèiem, de la situació geogràfica, en el Penedès, eh, molt a prop de la costa central catalana, Uh, el jaciment se situa justament aquí, al costat d'Avinyonou, que seria com un dels termes que formen part d'Avinyonet de del Penedès i seria la seva, la seva seu administrativa. Aquí veieu, doncs, com us deia, els diferents nuclis que formen part d'Avinyonet, Sant Sebastià dels Gors, Gorts, Avinyonou, Clariana, Les Gunyoles i altres municipis conlindants com Sant Cugat, Ses Garrigues. Aquí veieu aquesta plataforma, és el jaciment, d'acord? A la vinya davant també tenim restes i fins i tot tot aquest camí fins a la Nacional s'han anat trobant diferents restes, fins i tot el jaciment del Vilar, eh, que es van excavar 30 sitges eh, farà el 2005. Eh, penseu que la, situació de, de Font de la Canya és estratègica, molt a prop està Sant Sebastià dels Gors, però on es pensa que passava la Via Augusta, o també o un dels ramals de la Via Augusta, però també des d'aquí, des de Font de la Canya, si anem cap a Vinyo agafem el camí tradicional que va cap a Gavà i cap a Olesa de Bonesmains, que es porta al Baix Llobregat, però també, per l'altra banda, una mica més cap al sud, doncs aniríem pel camí que passa per davant d'Olèrdula, on hi ha també un altre llaciment amb un marcat caràcter estratègic o militar, per arribar fins a la costa, on hi ha ciutats portuàries molt importants d'aquest període també, com seria de Ro, a Vilanova, la Geltrú, o Sitges, a, Sitges, a Garraf. Aquí veieu doncs, una mica més ampliació de del territori i d'alguna manera, a partir d'aquests tres elements, d'alguna manera configurem la xerrada que estem fent no? i forma part de, del projecte. És el triangle màgic que li diem nosaltres, que per una banda és el jaciment de la Font de la Canya, al costat a 100 metres hi ha les instal·lacions, la rectoria i l'església de Sant Pere de Vinyó, que és l'origen de Vinyonet del Penedès, i doncs, allà disposem dels laboratoris d'arqueologia, és la nostra maison de fill quan fem les excavacions arqueològiques amb els estudiants o fem pràctiques, però també és l'espai on rebem els visitants i on fem els tallers a les escoles, al públic naturista, etc. I a més a més, caldria sumar-hi, a menys d'un quilòmetre, estaria situat aquí a Avinyó Nou, a la seu administrativa d'Avinyó del Penedès, al centre d'interpretació d'Eo Vinífera sobre la font de la Canya, que veurem més endavant i que s'inaugurarà definitivament totes les fases a la primavera de l'any que ve. Aquí veieu alguna imatge aèria del jaciment. El jaciment ocupa tota aquesta eh, plataforma. La part de dalt són uns 8.000 metres quadrats, comptant les vessants, que també hi ha restes, fa una hectàrea, i comptant aquest camp d'aquí davant, on hem pogut confirmar que hi ha restes d'època republicana a sota, amb parets de més d'un metre d'amplada, a, eh, doncs faria una extensió total de dues hectàrees i mig. Vull dir que és un gran complex, com veureu, especialitzat en la captació, gestió i redistribució de productes bàsics, sobretot cereal, ramaders també i béns de prestigi que venen de diferents punts del Mediterrani, alguns d'ells bastant remots, com el Mar Roig o al nord d'Europa. Eh, la finca La Gramanosa és la propietària dels terrenys on se situa el jaciment, el també em oblidava, està envoltat per dues rieres, d'acord? I la, aquesta propietària, doncs, actualment tenim un conveni signat amb l'Ajuntament de Vinyonet per la seva explotació a nivell de doncs, visites i... i, i pública naturista, no, tallers, etc. Us he posat una imatge molt ràpidament de l'any 1256, és la primera imatge que tenim del vol que van fer els, els Yankees eh, amb el plan Marshall, i si us fixeu, si us fixeu va ser a partir d'aquestes imatges i si veient aquestes marques amb angle recte que criden molt l'atenció, que es vam decidir a fer els sondejos en aquesta banda d'aquí i hem trobat un gran eh, establiment d'època romano-republicana eh, i que s'abandona cap al canvi d'era. No? Seria l'única fase romana que tenim al jaciment. Fent ara un skyline del jaciment, ara això seria la, la zona nord, on hem trobat aquesta gran estructura que només hem delimitat i hem fet un sondeig, una estructura de forma elipsoidal o boide, amb 14 metres de llargada per 100 metres d'ample i una profunditat de 2 metres. És com una mena, nosaltres li diem, seiem a Gatsem, en el sentit de cava, de cova, de buscar, és un, una, un edifici mig soterrat, al al subsol, segurament per aconseguir temperatures baixes i constants, com requereixen molts productes com el vi per per la seva conservació, i que només en aquest sondeig que van fer vam sortir més de 15.000 fragments d'ànfores, eh, pizois i altres recipients de magatzematge, amb altres elements d'evens de prestigi, i fins i tot als nivells més inferiors van trobar hasta alguna resta de Vitis viníferes sense carbonitzar ni mineralitzar, que és el material ideal en begut conservat per humitat per poder fer analítiques d'ADN i que esperem quan puguem procedir a l'excavació, perquè no tenim un duro, doncs ho puguem, ho puguem confirmar i fer aquests estudis. Això seria la vessant de la cara nord. La, el jaciment des d'aquesta cara nord veient cap al sud, tot el jaciment. Aquí veieu també alguna imatge des del sud, en primer terme també aquí l'església de Sant Pere Vinyol, la nostra base d'operacions, i veieu, aquí ve, veuríem ja si les diferents parts del jaciment marcant l'itinerari de visita que tenim actualment. No? Per una banda, com us deia, la zona 0, que és el punt número 2, que seran en aquest celler magatzem eh, que en procés d'excavació, que us hem comentat. En el moment, aquí ja estem a la plataforma del jaciment, d'aquí aquí, tot això d'aquí, fins a la zona d'hàbitat, està ple de sitges, n'hi ha una trentena, quarantena, hem excavat, com veieu, 5 o sis, ai, perdoneu, i eh, arribem a la zona 1, on tenim les úniques restes d'hàbitat que coneixem prou bé perquè m'ha excavat abastament, seria una zona d'hàbitat, li diem zona d'hàbitat per dir-ho d'alguna manera, però seria més aviat com uns espais de de gestió, com una mena de polígon, no trobem llars a foc a nivell domèstic, no trobem elements de vida quotidiana, sinó que semblen uns espais per anar-hi a treballar, per gestionar totes les mercaderies de cereal, de ramaderia i altres que, que arriben al jaciment i que fa de centre de distribució, Sí que això haig ja de dir que aquesta, aquesta zona d'hàbitat és a l'entorn 200, però a sota hi ha el segle 3 ple, segles 4, 5, fins a la primera del ferro. Hi ha dos metres de potència a sota d'aquestes cases fins a arribar a les fases fundacionals del jaciment, que eh, amb molt a pesa al nostre, deia, ostres, doncs per arribar a les fases més antigues hem de baixar dos metres, però hem tingut la gran sort de l'excavació en aquesta zona d'aquí, estem trobant directament la zona sense restes constructius a sobre del segle VII abans de Cris que donarà molt a part d'aquesta zona d'hàbitat. Aquí veiem tota la gran quantitat de sitges excavades. Actualment eh, hem excavat una 165, sumem 5 més que hem excavat durant aquest any. D'aquestes 165, la major part són de la primera del ferro, també cal dir que en aquesta fase inicial són les que tenen menys capacitat d'emmagatzematge. De, de Tenim estimades que hi ha més de 400 sitges identificades que falten per excavar i pensem que potser poden arribar a un miler. Per què? Perquè tota aquesta zona d'aquí, veieu, aquí van fer un gran trànsit i només en aquest trànsit van trobar més de 30 sitges. Imagineu-vos si obrim en extensió això i això, poden sortir tranquil·lament 200 sitges o 300 sitges més. Fins i tot també a la vessant també hi ha sitges excavades, aquests dipòsits de cereal que una vegada que es deixen de fer servir com a tal s'utilitzen per abocar deixalles o puntualment com a tombes o altres eh, rebliments singulars, però a la, a, la vessant també està tot ple de sitges. Com us deia, anem cap a la zona 2 eh, i aquí hem trobat les restes de la zona d'hàbitat del primer ferro per excavar amb material fenici també, amb també amb bastanta potència i que es podem, esperem poder excavar amb els propers anys. Acaba la zona d'hàbitat de, del, del primer ferro, per aquesta vessant també hem trobat restes un, probablement un fort de ceràmica d'època ibèrica, i continuen sortint sitges fins a el camp de sota de baix de la vinya que us he comentat abans, que també hi ha el jaciment romano republicà, que actualment hi ha una, una vinya d'Ui de Llebre i, i que potser d'aquí 20 o 30 anys podrem iniciar l'excavació. Aquí us, us, indico les, bueno, les, les zones que us he estat explicant, amb totes les races també, com us comentaven, en a, a la zona 3. I aquí veieu doncs, alguna ampliació de tot el camp de sitges de la zona 1 amb la seva quantificació per cronologies. El color groc és la primera del ferro, segle 7, finals a 7, principis del 6, 625-575 abans de Cris. El color vermell seria l'ibèric antic, el blau seria l'ibèric ple, que és el que correspon a la zona d'hàbitat que veiem aquí ara eh, dibuixada. I, finalment, hi haurà unes poques sitges, només en aquesta zona hi ha dos de color verd, que serien les del segle II, romano-republicanes i que caldria sumar amb la fase de, de la zona 3 que us he comentat abans. I finalment algunes eh, no precisables perquè donen una, una cronologia molt genèrica, molt àmplia i no, i no es pot precisar més. Aquí veieu també, per exemple, algunes de les seccions per cadascuna de les fases eh, de les sitges de Font de la Canya, Primer Ferro, Ibèric Antic, Ibèric Ple romano-ibèric eh, romano final, romano republicà ja veieu que a mesura que anem avançant amb el temps la capacitat eh, l'augment la, de capacitat d'emmagatzematge augmenta, passant de les primeres fent un càlcul amb la part que s'ha perdut d'uns 2.000, 3.000, 4.000 litres de volum de capacitat fins a les de l'època ibèric ple que algunes arriben fins a tenir fins a 20, 25.000 litres de capacitat de volum de de cereal. Aquí veieu també la zona 1, doncs una mica també indicant les sitges per cada fase, el primer del ferro, ibèric antic, en aquestes zones aquí de l'hàbitat sí que hem pogut fer sondejos en dos punts i hem pogut documentar que a la fase de l'ibèric antic i el primer ferro hi ha restes a sota, però que encara no hem pogut excavar perquè hi ha tota la fase de l'ibèric i que actualment és zona visitable. L'ibèric ple i l'ibèric final amb una petita també fase de poc interès romano romana republicana en un dels recintes només. Veieu aquí també algunes de les imatges d'aquests recintes que d'alguna manera hem tematitzat d'alguna forma per la visita. Hi ha l'edifici on van trobar un sacrifici d'un ubi a l'edifici on tenim el podai de vinya, un podai de ferro que ara us ensenyarem, l'edifici de les ànfores que l'hem reproduït al centre d'interpretació de la Font de la Canya, l'edifici del Ferrer, etcètera. Aquí veieu també alguna, algun petit detall de l'excavació arqueològica, de la planta arqueològica, amb algun petit eh, aixecament volumètric en tres dimensions i que, doncs, eh, d'alguna manera, per fer-nos una idea de com funcionava aquesta mena de polígon. No? Cal dir que aquest tipus de llaciment de Font de la Canya eh, són ben coneguts a l'Ibèric ple al nostre territori, exceptuant a la zona de l'Ebre de Lleida, que no en surten ni a València doncs, aquestes grans concentracions de camps de Sitges, no entraré molt, però des del Turó del Vent, al Mas Castellà, a Vilafranca del Penedès també, molt a prop de Font de la Canya, o en altres zones, com per exemple Puntós, a, a l'Alempur del Mas Castellà, són jaciments ben coneguts al territori, però que potser cap d'ells, a excepció de la Font de la Canya, sembla que aquesta eh, necessitat eh, de control de magatzematge de, cereal, de centre de redistribució de peça clau a nivell econòmic, sembla que arrenca ja en el segle VII, directament. I aquí veuríeu doncs, alguns dels jaciments a la zona eh, més coneguts o excavats arqueològicament. Com soc, de... soc carpòleg i estudio les llavors i fruits, doncs no he pogut deixar de, de posar una petita gràfica eh, sobre la carpologia o les dades carpològiques del Penedès, en la primera del Ferro i en època ibèrica. No he volgut entrar ni bé de Catalunya ni de la península ibèrica, eh, només aquí en aquesta zona per poder doncs, eh, bueno, eh, explicar l'entorn de la Font de la Canya. Sí que veieu que hi ha diversos jaciments estudiats, en els quals doncs, la diferència bàsica en els registres carpològics de la primera del Ferro al bronze al Neolític és, com deien abans els companys, tant en Sebastià com la Paloma o la Maite, doncs, l'aparició de l'arbolicultura, no? uns tipus de cultius de rendiment ajornat, aplaçat, que difereixen molt dels cultius de rendiment immediat, com són els cereals, que són anuals, o les leguminoses, que cada dos o tres mesos tens plantació. Això serà un gran canvi a nivell agrícola, eh, econòmic i també de relacions socials. a, a fonda, eh, en el Penedès, l'únic jaciment on en el segle VII hem tingut la sort tafonòmica de trobar restes de, de raïm, de vitis vinífera, és a la Font de la Canya, i una llavor en els nivells del primer, primera del ferro d'Olèrdola. A nivell de Catalunya, òbviament, a l'Ebre n'hi ha, per exemple, del jaciment de Sant Jaume Mas en Serrà, al que n'hem trobat també de llavors del segle VII, 14 o 15, poques, trobem també el turó del Calvari que es cava en Diloli, alguna llavoreta, trobem també alguna resta al Calvari al Mola que es la Núria Rafel, alguna llavoreta, però no és, no, només és a Font de la Canya en el segle VII on disposem una gran quantitat de llavors més a 700 i no només llavors, sinó també peduncles, pedicels i sarments que s'indiquen que segurament estem davant d'una resta que seria la brisa, en castellà la rapa, el subproducte sòlid d'una premsada de raïm. Bé, havem fent aquesta petita introducció, eh, que segurament m'he deixat coses per explicar i després us agrairé si me les podeu preguntar amb el debat o en el, o amb el dinar. Passarem ara a explicar molt ràpidament quins són els indicadors arqueològics en aquest cas de la primera fase, de la primera edat del ferro, al segle VII, que trobem a la Font de la Canya. Òbviament, i com parlàvem també els companys aquest matí, tot relacionat sempre amb la colonització fenícia, amb l'aparició de les àmfores fenícies, que moltes se fet estudis arqueomètrics, les ha fet la Eva Miguel de l'equip del Jaume Buixeda i provenen de la zona del Cercle de l'Estret de Gibraltar i també de, del Cercle Cartaginès, com també, de la mateixa manera, conjuntament, que seria el kit no, del vi en aquest moment, els morters trípodes per poder piconar les espècies i barrejar amb el vi, que com sabeu, si venia per via marítima, com explicaven aquest matí, doncs eh, estaria una mica picat, no, podríem dir. Entre altres elements o indicadors arqueològics tenim també un símpolum, un dels pocs símpolums, juntament crec que amb el de Sant Jaume Mas, Mas en Serra, que no han sortit en un àmbit de necròpolis o de tombes a Catalunya, que va sortir dintre d'una sitxa conjuntament amb un dipòsit de bronzes, bastant espectacular, algunes peces que provenen de la zona del Jura, de l'antiplà Suís, o fins i tot també alguna dena d'àmbar, d'ambre, que provenen del nord d'Europa, encetes de manicures, penjois discursolars, parcel·lets gentats, i aquest element del símbolum, un cullerot que servia doncs, per repartir el vi als convidats i fins i tot alguns autors parlen que té un, un caràcter més sacre i que és un precursor del que serà el calça a la religió cristiana, no? aquí veieu també alguna imatge que podrà veure al centre d'interpretació on s'estan utilitzant aquests cullerots per servir el vi. Un altre indicador que trobem a la fase del segle VII, no deixem la fase inicial del segle VII amb els contactes fenicis, són les llavors de raïm que trobem amb quantitat important, algunes concentrades dintre d'algunes sitges, amb molta quantitat mineralitzades, però també, i sovint, com més les trobem, són carbonitzades mm, d'acord, eh, associat a material fenici, com us deia, i del segle VII. En una d'aquestes sitges, la 171 eh, del segle VII, va aparèixer una un registre carpològic que a Catalunya, per exemple, només els trobem a partir d'època romana, que serien fosses sèptiques. Un, un, gran conjunt de material orgànic mineralitzat, que bona part deu ser, perquè hi ha excrements també eh, amb, amb aquestes restes, però que ens informen que aquestes deixalles que estaven dintre d'una sitxa, que veieu aquí dalt, doncs estaven molt a prop de la zona d'hàbitat que estava gairebé a tocar, no? I en aquest conjunt es van trobar, com us deia, a unes poques llavors carbonitzades i més de 500 llavors de raïm mineralitzades. Com veieu aquí, algunes fins i tot amb una lleugera pressió lateral, com si haguessin tingut alguna petita pressió. Això és més invenció meva que no pas una altra cosa, vull dir però m'ho sembla veure, i fins i tot doncs, en aquest conjunt van aparèixer centenars de peduncles i, i pedicels, que són els, les branquetes que agafen les, les drupes de, de, de raïm, però també veieu aquí els nussos i, i eh, les diferents parts llenyoses de, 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 de la planta de raïm, que d'alguna manera, a l'haver-ho trobat conjuntament dintre la mateixa sitxa, ens fa pensar que estiguem davant segurament d'una brisa, d'una rapa en castellà, no? el subproducte sòlid resultant de fer una premsa de raïm. En aquesta línia, i malgrat no és la meva especialitat i no tinc ni idea d'ADN ni de seqüències genètiques ni res d'això, en col·laboració amb la D.O. Penedès, l'alimentació d'origen Penedès sí, i el Departament de Biotecnologia de la Facultat d'Enologia de la Rovira Virgili, Actualment estan intentant extreure informació genètica d'aquestes llavors. Al ser un dels pocs jaciments que tenim al territori on ha sortit més quantitat de matèria orgànica, en aquest cas vegetal, podem destinar algunes a analitzar perquè, com sabeu, són tècniques destructives. No? També en aquells jaciments que tenim una o dos, doncs, els arqueòlegs sempre la volen guardar per la vitrina del museu i no pas destruir-les. No? I en aquest cas, doncs, podem. Cal dir que amb aquest equip de la Rovira i Virgili havíem treballat anys enrere analitzant les llavors carbonitzades de Sant Jaume Mas en Serra, no van donar resultats positius i eh, actualment, la setmana passada, la doctora Francesca Fort, que treballa amb el doctor Fernando Contreras, que estan fent aquest estudi, em van dir que en el material carbonitzat que, que els hem enviat no han trobat res, vam enviar llavors carbonitzades de font de la canya del segle VII, però d'altres jaciments ibèrics del Penedès, que han tenir també moltes restes, i diuen que no han trobat res en el material, a les llavors mineralitzades tampoc, però sí que han trobat alguna, algun petit resultat en els serments justament eh, analitzats i mineralitzats. Aquí veieu alguna de les imatges com sabeu, tot això va molt lent i ja fa un any i mig que hauríem de tenir els resultats. Sembla que els tindrem a finals d'enguany. Això s'hauria d'ajuntar doncs, amb, amb les dades que han parlat també doncs, en, Sebast en Sebastià abans i que treballen doncs, a, a, a la professora Arroyo i altres companys que amb el tema del carabiner subinyó que us comentàvem, etc. Deixem el segle VII, aquest moment inicial que documentem la introducció de la vinya i el vi al territori, passem a època ibèrica. <coughs> perdoneu, en època ibèrica o la segona edat del ferro, la vinya i el vi s'expandeix al territori, hi ha ja les evidències carpològiques, és gairebé és raro, és difícil trobar un jaciment en època ibèrica que no surti raïm, d'acord? I veieu, doncs, com aquí es veu tranquil·lament com augmenten respecte a les quantificacions anteriors i com ja trobem, comencem a trobar també alguna resta també de l'oliva. No? Abans de parlar de la figuera, la figuera i la vinya van de bracet en l'expansió eh, del seu cultiu i el seu consum per tot el Mediterrani, i en canvi ja en època ibèrica veiem com cada vegada el pes dels fruiters de l'arboricultura és més important. Quins elements eh, o indicadors arqueològics amb la vinya i el vi tenim a font de la canya per a aquesta fase, de la fase d'època ibèrica? Doncs una d'elles, per exemple, és un podall, és un podall de ferro amb, amb restes de l'emmanegament que era, no era de fusta, sinó era una banyeta d'un animal, per fer la poda i manteniment de les vinyes. Aquest fa 20 centímetres, eh, però ara recentment, l'altre dia, i en superfície, caminant, vull dir, sense contés arqueològic, va sortir un altre podall, però dels petitonets, més semblant a un corquete, a un falsonet, per la poda, ai, per la brema, perdoneu, això sembla que potser estigués sí, més destinat per la poda de fruiters en general, només perquè és molt, molt gran, però per d'allò. I després també doncs, en aquest, aquest va sortir dintre d'aquest recinte set, en el qual hi havia tres petits murs, un, dos i tres, i una cubeta al costat. Dintre de la cubeta va sortir aquest podai, un bicònic en miniatura, de caràcter d'aquests que se'n diuen ritual o de fireta, i a més a més és un recinte que estava tapiat. Vull dir, quan van marxar el van tapiar en una altra situació, i a més a més aquí l'estudi les, carpològic va, van indicar, van sortir també llavors a Rhein. No? Eh, bueno, en una altra situació i en un altre context, potser una estructura amb tres murets elevats, amb una plataforma de fusta i una cubeta, eh, es podria portar a pensar que serveix per prensar o per fer algun tipus de trepitjat de raïm, però bueno, en aquest cas seria, des del meu punt de vista, buscar, buscar massa sempre eh, la vinya a tot arreu. No? Llavors, és una d'aquestes estructures que, descartant que no sigui una òrrea, doncs podria ser per algun tipus de treball que desconeixem o la vinya. En època ibèrica trobem també una base de premsa, un fragment, la resta no l'hem trobada, tampoc no la van trobar in situ, ja sabeu que als anys 70, quan es descobreix el jaciment, fan uns rebaixos i és probable que el celler in situ que hi havia allà se'l van carregar amb aquests rebaixos, no sabem si se'l van carregar o el trobarem a les següents excavacions però és una base de premsa de pedra, un jazz, com els que apareixen a la zona valenciana o també a casa nostra, a Vilars, a Arbeques, s'ha trobat una recentment reprofitat en un mor, a Lleida, o bé també a Mas Castella de Pontons, les dues que hi han exposades a Vinceu, un també de Mas Castella de Pontons que va excavar en Pere Giró, eh, i fins i tot també la que teniu aquí al costat, que és l'única que ha sortit in situ a dia d'avui a Catalunya, que seria la instal·lació vinícola del jaciment dels Estincleis a Verdú, al costat de Tàrrega, del segle III abans de Cris i que també han sortit llavors del raïm. Clar. Entre altres recintes, els que tenim en aquest polígon del segle III, com us comentaven, és el recinte II, un, recinte que estava farcit de dalt a baix de peces eh, ceràmiques. Hi havia més de 50 ànfores ibèriques, una àmfora punicobositana, plats de peix, eh, cítoles, eh, oniojoes, una quantitat de material brutal que nosaltres el que hem intentat és fer una reproducció en el centre d'interpretació, com veieu aquí. Eh, en aquest cas, amb una vista axiomètrica per poder veure l'interior i la reproducció d'aquest magatzem de peces, abarrotat de peces que hi havia eh, en el jaciment i que hem reproduït aquí també amb les seves àmfores i diferents eh, peces de les que hem documentat a nivell ja de baixellada de taula de consum doncs en època ibèrica com sabeu, no? I no hem parlat tampoc ni de ni del sistema de banquet empresarial del primer ferro d'acumulació, com parlen els les persones, investigadors que treballen en la convencialitat, i el Dietler i el Samuel Sardà. Sembla que la influència grega ja en època ibèrica és molt important, com veieu i com s'ha comentat aquest matí i trata o intenta exposar aquesta exposició i aquesta aquest seminari, però trobem doncs ja elements com escós d'imitació ibèrica per servir probablement al vi encara que poden tenir usos diferents, com deien, i com contem o continuem parlant d'aquest aspecte incidint tot el matí, de que els tenen usos diferents en el seu origen que en la seva destinació, però també gutus de ceràmica campaniana eh, per al servei de, del vi, esquifos també amb, amb, amb decoracions, Eh, i baixets ja de tulipa o caliciformes també de, de, ceràmica ibèrica i com no també doncs, els, les enòcues que, i sobretot com ha fet els treballs de Samuel Sardà sembla que tenen una gran difusió i trobem a Font de la Canya doncs, a partir de l'iberic antic i ple les àmfores eh, que hem anat trobant, ànfores ibèriques, eh, per al transport, tot i que amb les ànfores ibèriques, com sabeu, hauria, hauria, un dia s'hauria de fer un, només un congrés per parlar sobre l'àmfora ibèrica i la seva utilitat o funcionalitat o multifuncionalitat. I només per acabar, per ensenyar una de les sitges hm, singulars que hem trobat a Font de la Canya i que podeu consultar la resta de la publicació que teniu a la mateixa exposició eh, d'aquesta casa, mencionamos ràpidament la Sitxa 169, que és molt semblant o gairebé semblant, idèntica a la fossa 101 de Puntós, on es documenta com un gran dipòsit d'un gran banquet, com un tipus bozros, no? una acumulació d'aquests materials típics o d'influència grega, i en el seu interior es va trobar des d'un PBT, una Demetra, com veieu, una Tanagra, també diversos estris eh, metàl·lics relacionats, alguns amb l'agricultura com una fals, aquí o cordons a plom, ast, astos, ast per poder cuinar, o fins i tot un estrígil d'influència, segons la Carme Rovira, d'influència helenística claríssimament, un estrígil, en aquest cas, de ferro per netejar el cos. Altres elements també de vaixella de miniatures, com enforiscos, petits ungüentaris, miniatures de copes gregues com els quílics, en aquest cas aquí, i que d'alguna manera eh, en Francesc Riart, eh, amb aquest dibuix, ha volgut demostrar o ha volgut mm, ensenyar com seria tot aquest procés on veiem doncs, aquest banquet, segurament alguna litúrgia per poder celebrar al doncs, final de la verema o al final de la, de la cega de cereal, amb el consum d'aliments i de beguda, es van sortir dintre d'aquest dipòsit més de nou, nou àmfores ibèriques de diferents tamanys, i doncs, com després, posteriorment, sembla que totes aquestes les restes d'aquest gran banquet les van abocar ritualment dintre d'una sitxa i va ser el que vam trobar nosaltres fent les excavacions. Bé, això seria molt ràpidament la introducció que hem fet, quins són els indicadors arqueològics que tenim de Font de la Canya, que ens falta molta feina per fer, ens falta disposar de més analítiques per anar, anar, avançant en aquesta línia, i ara passarem amb tot allò que fem nosaltres, eh, per poder implementar la, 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 la recerca que genera tota aquesta activitat d'investigació a, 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 la societat, no? al món social, des de visites, etc eh, etc. I, I aquí entra en primera línia la nostra base d'operacions, que és la rectoria de Sant Pere de Vinyó, on tenim els laboratoris i on eh, conviu a l'equip d'arqueologia que hi treballem a Font de la Canya, no cal dir que tots els estius, des de fa més de 17 anys, fem excavacions amb estudiants eh, de diverses universitats, tant de Catalunya com de l'estat espanyol o internacionals. Des de treballs de laboratoris s'han fet diversos anys diversos cursos de carpologia per poder ensenyar aquesta disciplina als que estan començant. I per nosaltres és una activitat molt important perquè és una forma també de crear cantera i pedrera de futurs arqueòlegs eh, i d'alguna manera dona sentit a la nostra tasca, no? una mica. A banda de, de les excavacions arqueològiques, tenim ara també un projecte sobre l'estudi de tota la macrolítica, els molins rotatoris i barquiformes que han sortit a Font de la Canya en col·laboració amb la Universitat de Lleida i amb l'IRRAB francès. Ens trobem un, una setmana o dues a l'any a l'estiu i estem estudiant a nivell de conjunt tota aquesta, eh, aquesta macrolítica, que és molt interessant i que donarà molt a parlar tots aquests estudis, com també eh, pràctiques en el grau de restauració arqueològica que es donen a l'UB, i com veieu aquí, les companyes estaven aquí al restaurant moltes de les ànfores i de les peces que han d'anar a contingudes al centre d'interpretació de la Font de la Canya. A banda d'això que us comento, de les excavacions, de les pràctiques, enguany hem iniciat un nou projecte que ja l'està a punt de finalitzar, falten dues setmanes, que és un projecte de formació d'inserció laboral per nois i noies entre 16 i 29 anys, ninis, sense treball, sense estudiar, i que busquen oportunitats en el territori. I en aquest cas ens hem juntat amb la cooperativa d'iniciativa social i d'economia social Actua i també amb Insercop, que és una cooperativa d'inserció laboral, i hem fet un curs durant tot un any amb diversos mòduls, un mòdul d'arqueologia, nosaltres érem els professors, una altra de noturisme, on ha participat l'escola de noturisme de Vilafranca, una altra de monitors de lleure, que l'ha fet l'escola al sol, i també d'un altre que ha fet actua sobre economia social, i d'alguna manera doncs, eh, estem intentant generar noves oportunitats, no només per als nois que no estudien ni treballen, sinó també pels arqueòlegs i arqueòlogues, que com sabeu hi ha una generació perduda, que és els que han viscut la crisi eh, a la seva plenitud, i que d'alguna manera també eh, volem també donar veu i crear oportunitats als que comencen i als més joves. No? Aquí veieu algunes de les experiències d'aquest curs, eh, que ara també repetirem l'any que ve i que molt probablement també ho podrem repetir en un altre jaciment que hem començat a excavar, que és la timba de Santa Bàrbara, a l'Arbós i Castellet i la Gornal. I eh, tot això és possible, i les visites i els tallers, perquè la Diputació de Barcelona va fer una inversió farà dos anys de més de 60.000 euros per adequar restaurar i adequar el jaciment a la visita al públic. És només una primera fase, encara falta molta feina. El jaciment, abans m'ho de dir-vos, no està emmurallat, no hem trobat muralla, però el jaciment actualment no està tancat, no hi ha una valla, no hi ha un tancament, és accés lliure i això ho hem de, de, de tancar-ho per garantir la seva conservació, eh, garantir doncs, l'afluència de públic de forma endreçada, etc. No? Aquí veieu la, la inauguració. Eh, aquí veieu algunes altres imatges d'aquestes aportacions vitals per a la conservació del jaciment i perquè i per les visites i per donar-lo a conèixer, fins i tot amb les, una senyalètica també nova i fins i tot ja veieu que cada vegada anem creant més sinergies amb cellers, amb aliments, entitats del territori i fins i tot ja ha cellers també que donen un cava especial amb imatges relacionades amb la vinya i el vi de la Font de la Canya. Eh, aquí veieu alguna imatge actual del jaciment, una vegada feta aquesta primera fase de consolidació i restauració, que esperem que en breu comenci una altra. I eh, des de fa ja dos anys fem visites i tallers, eh, amb l'edició de Tríptics, eh, fem el taller Estrella i que ha donat nom a la nostra cooperativa és el taller Arqueobitis, que és, eh, mostrem com els arqueòlegs, eh, com els carpòlegs, trobem aquestes dades, com sabem que cultivaven vinya, cereal o leguminoses i, i tot el, el, procés metodològic de treball els ensenyem tant a les escoles, al públic no turista com a universitaris i en funció del nivell doncs el fem més complicat o menys. I com us deia i comentava en Quim abans, fruit d'això, eh, de tota aquesta activitat tant de la recerca com de la seva difusió tant a Font de la Canya com en altres jaciments que estem començant, neix Arqueobitis, una cooperativa regida a partir de criteris d'economia social i sense anem de lucre, que el que vol és, com us deia, gestionar tot això, la recerca, la difusió i crear noves oportunitats en el món laboral de l'arqueologia, no? entre altres coses. I llavors, bueno, fem aquí, ja heu vist aquí una mica totes les activitats, això són visites a les, dels col·legis o anant a les escoles de l'any passat i o de l'anterior, eh, el taller Covitis també en el col·legi de Vinyonet, en aquest cas, i doncs, paral·lelament durant els estius fem altres activitats per apropar l'arqueologia i la cultura al públic en general. En aquest cas serien els concerts de la Font de la Canya, que en han fet la sisena edició i portem és una barreja d'arqueologia, cultura, música, poesia, vins, caves, gastronomia del territori i de proximitat i eh, ara estem mirant si si aconseguim els calés de portar el Paco Ibáñez a, eh, a, a tocar cap al març o abril, cosa que serà difícil perquè té uns pressupostos diferents, aquests que veieu aquí, però bueno, estem intentant-ho. Veieu també tot el conjunt de, de logotips de diversos cellers que estan implicats en el, en el jaciment. Aquí veieu un collage d'imatges del primer concert d'enguany on van venir a tocar les xalapartes, aquests eh, grups d'escaldones de bascos que, que toquen entre ells per comunicar-se entre els caserius o fins i tot quan no tenim imatges tenim pintura. també entre les activitats que hem fet, al primer concert hi havia eh, el Bruno Tessio, pintor, artista de Vinyonet, que ens va fer un quadre indirecte sobre el que l'inspirava li la Font de la Canya, els objectes que apareixen, etc etc. I aquí veieu doncs, algunes imatges del Mario Mas, guitarrista que toca amb la Sílvia Pérez Cruz eh, i, amb, i, amb, el Paco Ibáñez, l'Ester Pinyol i la Caterina Alcerro que van fer un duet d'arpes dintre de l'església, que estem també recuperant com a espai per generar activitats i fins i tot, mireu, ja arribem a fer, arribem a fer de tot Joga a les vinyes amb dates molt assenyalades, com podeu veure, perquè són dates eh, 12 d'octubre, tothom està una mica tens, però nosaltres fem una mica de ioga no? i així una mica relaxem i, ara el dia 9 de, de desembre es fa un altre, si algú vol venir, aquí tenim, bueno, jo entre les vinyes, tot sempre fent la visita al jaciment, explicant els laboratoris d'arqueologia i fent una mica de pedagogia de tota la fina que fem. Per continuar increixent, doncs continuem doncs, col·laborant també, com per exemple en Guany, la Font de la Canya ha entrat dintre dels jaciments de la Ruta dels Cibers que promociona l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural i aquesta casa, el Museu d'Arqueologia amb la seva participació de la Font de la Canya en aquestes activitats, però també la presència a fires i altres aspectes de promoció. No? Entre la promoció i la divulgació del jaciment tenim també, per exemple, la recent guia de la Font de la Canya, un llibre de més de 230 pàgines a tot color que podeu veure a l'exposició i que, d'alguna manera, la idea era fer una petita guia del jaciment però com feia molts anys que no publicàvem a nivell divulgatiu, se'ns va allargar i al final hem fet un llibre que us podeu descarregar gratuïtament si entreu a fontdelacanya.cat, aquí, aquí veieu la, la pàgina inicial, cliqueu a la imatge i automàticament us podeu descarregar en digital doncs, aquesta primera guia del jaciment. No? Ara estem preparant també d'aquí dos anys les monografies científiques, però ara el projecte en el que estic més enredat i que m'ho estic passant més bé, perquè m'agrada molt i ara ho veureu, és aquesta altra publicació que sortirà cap a finals d'any, que és un conte eh, uh, on cobren protagonisme un noi i una noia que coincideixen amb les dues inhumacions del primer ferro que han trobat dintre de Sitges, una nena inhumada i un nen inhumat, que és en Cose i en Quese, de Cose Tania, i que d'alguna manera ens explicaran la història de la Font de la Canya i els orígens de la vinya i el vi al Penedès. Aquí veieu alguns dels primers dibuixos que podrien d'alguna manera ser semblants als de l'Orden Seminario de Huelva, amb aquestes vinyes emparrades, amb la verema que es feia amb les mans cap amunt, no com es, avui dia, que estan totes les vinyes mutilades, i combinades amb altres productius com els magraners o les figueres que van de la mà també a l'espació de la vinya i el vi a casa nostra. La verema també amb els podais, ja veieu aquí en Quesa i en Cose, fent de les seves, aquí agafant els botims de raïm, i doncs, també doncs, tot el sistema de prensat. Fins i tot en el conte, del qual necessitem algun patrocinador, ens falten encara una mica de calarons, vull dir que si algú que esteu aquí presents es vol donar un cot mà, perquè surti el seu logo, serà benvingut. Fins i tot reprenem al final del conte com treballem els arqueòlegs. No? I aquí, si us fixeu, algun d'aquí, doncs amb, amb, ulleres i un barret, amb una mica semblant al que us està parlant, però estan aquí tota la Mireia, que és la restauradora, els nois que fan les visites, etcètera, aquí representades, i que d'alguna manera, doncs, el conte aquest, eh, en breu, a finals d'any estarà ja acabat, aquí encara se li està donant color, i fins i tot a la part final hi ha diversos jocs, com veieu aquí, de trobar un avió, unes, unes ulleres i un mòbil que hi ha dintre d'aquesta sitja que no es corresponen als materials de, de l'època. Hem vist el jaciment, hem vist la residència de Sant Pere de Vinyó, per acabar anem a, la, a al, centre d'interpretació de la Font de la Canya, que l'any passat és una ajuda, un plan FEDER de l'Ajuntament Europeu, una ajuda europea en col·laboració també i amb una part de, de, de recursos que posa important la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Vinyonet i la Generalitat de Catalunya. I eh, a a la primavera d'aquest any es va fer la inauguració de la fase 1 i tot just al mes de novembre han començat a fer la fase 2 i 3. Es va fer una primera jornada de portes obertes eh, per ensenyar a la població, aquí veu alguna de les vitrines amb els materials de la edat del ferro, l'entrada del hall, la zona on parlem dels fenicis, on tenim les restes d'àmpores fenícies i tots els fragments que hem trobat en un gran tub de cubata llegant, que està tot ple de, de ceràmiques eh, fenícies. Altres imatges, com veieu aquí, els elements interactius eh, del territori o també diversos plasmes. Volia portar-vos i posar un vídeo avui, però veia que potser seria massa por portar el temps. Eh, ja els podreu veure a la inauguració de, del museu. La Casa 2, com us comentava, reconstruïda. I com hem fet també una reconstrucció hipotètica de, a partir del fragment de jazz de base de premsa que van trobar, que veieu aquí, hem fet amb un picapedre una reconstrucció ideal de com podria ser per tal de poder mostrar a tots els visitants com podria ser el primer celler que sabem que hi havia a Font de la Canya però que no han trobat in situ perquè van trobar aquesta pedra però potser amb les següents excavacions ho podrem trobar. Aquí veieu algunes altres imatges, tant de, del museu com també de tots els vídeos i reconstruccions escenogràfiques que s'estan fent amb la vinya i el vi com a element principal tant a, la, al jaciment d'Estinclés com a la ciutadella ibèrica, amb tots nosaltres vestits ibers i fent diverses el vi en els pactes comercials, el vi en les litúrgies religioses, el vi posant el vi en diferents elements de la vida quotidiana, i aquí veieu una mica el plànol, el projecte museogràfic i executiu que hem fet amb Joan Francesc de Cerdanyola, de Can Oliver, en Sergi Vera i jo mateix, i que doncs, estarà acabat, eh, doncs, com us dèiem, a la primavera d'aquest proper any i que us convidem ja a tots i a totes a que us vingueu a veure. Aquí veieu una reconstrucció també del jaciment, com podria ser al segle III, més o menys, eh, fet també pel Francesc Riart, Eh, bé, una mica els conceptes a partir dels quals es anem movent a la Font de la Canya, es podeu seguir eh, a fondelacanya.cat, al Facebook, al Twitter, a Instagram i també dintre de la inauguració del centre d'interpretació de la Font de la Canya anirà inclosa també una aplicació, una app, on es podrà veure part del jaciment al segle III també en tres dimensions. Ni molt menys arribarem a fer coses tan xules com els que fan a Ullastret, però farem alguna cosa a mida amb els recursos que tenim. No? Tot això, dir-vos també que aquest centre d'interpretació és una inversió total de 120.000 euros, us hem comentat abans també les inversions de la Diputació de Barcelona de 60.000 euros, penseu que tota la recerca científica que fem actualment a Font de la Canya, tota la fem amb un pressupost anual de 10.000 euros. Tot el que heu vist ho fem amb 10.000 euros i, òbviament, cap de nosaltres viu de la Font de la Canya, per això hem creat aquesta cooperativa i per això esperem a la següent conferència d'aquí un any o dos puguem dir que se'n sortim i que anem fent eh, bueno, creant i generant oportunitats i que aconseguim guanyar la vida aquí veieu, òbviament una part, no tots dels agents eh, que col·laboren directament a la Font de la Canya i res, moltes gràcies per la vostra atenció. Sponsors, no sé, però m'ha semblat llegir els llavis del Joan Gómez i em sembla que s'apuntarà al ioga. Uh, Pujés, Maite. Preguntes pels dos ponents d'aquesta segona part? Ja en tenim una. Moltes gràcies també. Aquesta pregunta és per tu, Daniel. has, eh, ets comentat que és molt nou aquest jaciment, que des de que es va trobar s'hi ha començat a treballar. Has parlat de, dels ajuts que rebeu, del que mireu de fer, però la població, com ho viu la, la, gent que és del poble, que han nascut per allà? Eh, els hi agrada que, que el seu poble doncs, vagi agafant aquest tarannà? Uh, ho veuen bé, ho veuen bo, no volen que vinguin turistes, um, com, com ho viuen? Doncs, a veure, no, no he intentat explicar tot perquè si no m'hagués allargat més però justament fa dos anys es va fer el pla de dinamització turística d'Avinyonet del Penedès i tota la comunitat, tots els habitants d'Avinyonet del Penedès van triar quin volien que fos el seu logotip turístic i és a Vinyonet l'origen de la vinya amb una, amb una Demeter de fons. No? Mm, des de l'aparició bueno, del jaciment de la recerca ha anat demostrant la importància que té el jaciment al Penedès per conèixer la gènesis i l'evolució de la vinya del vi. A Vinyonet del Penedès el municipi s'ha pujat al carro, ha creat també una fira que es diu Microví de petits productors, dels cellers productors de la, de la zona de Vinyonet amb molt d'èxit i d'alguna manera tot i que, clar, jo sempre amb l'alcalde m'estic discutint perquè jo preto perquè em doni més i ell em frena per no donar-me tant perquè té altres eh, prioritats també o altres eh, aspectes a abordar, però jo estic molt content i, i, cada vegada hi ha una implicació del territori més important. Això també, per exemple, demostra que estem dintre de la plataforma Enoturisme Penedès, que, és, eh, que, que gestiona la DEO Penedès i que d'alguna manera també doncs, eh, tots els actes que fem també tenen molt de ressò a la comarca, fem molt de premsa de ràdio, de premsa comarcal i sobretot també treballem també molt de xarxes socials a totes les activitats que fem, però sí que realment eh, molta gent de Vinyonet quan diu, oh, veuen com a font de la canya allò, l'element patrimonial que pot salvar o pot ajudar a dinamitzar econòmicament amb el futur eh, a Vinyolet del Penedès, juntament amb el patrimoni que té Avinyonet del Penedès, que és, per exemple, el monestir medieval de Sant Sebastià dels Gors, la Torre Romana de les Gunyoles, i, òbviament, amb altres elements que hi ha en el territori, com, per exemple, hi tenim aquí en Jordi Ferrer, representant o treballador arqueòleg del Vinceum, doncs, en el moment que, per exemple, el centre d'interpretació de la Font de la Canya, ja vam parlar, estigués acabat, ja vam parlar amb el Jordi i amb el Xavier Fornos, Forno, doncs, està vinculat també amb el Vinceum com a Museu de les Cultures del Vi per tal d'anar creant mobilitat dintre del territori i entre els diferents elements del patrimoni històric arqueològic que tenim. Jo només volia dir unes paraules d'agraïment perquè el que has demostrat és exactament el que entre tots volem intentar fer, és a dir, a donar-te, gràcies a la Font de la Canya, gràcies al que abans s'ha mostrat de Huelva, que els mateixos indrets on es produïa, se segueixen produint avui, aquella tradició vitivinícola segueix, evidentment, no exactament igual, jo ara em posaria a debatre tantíssima informació que has donat i no estic gens d'acord en què es parli de segons quin tipus de cep com a cep mutilat, eh, perquè no és un cep mutilat, és una cosa molt diferent, però però sí que és cert que un dels elements clau que és el que poseu sobre la taula i que s'ha posat sobre la taula des de la primera ponència del Sebastià fins a la teva és el policultiu i evidentment aquest tipus de pèrgola té una explicació òbvia que és la del policultiu eh, i moltes d'altres i tu com a carpòleg doncs, avui has fet una petita demostració d'això i entre tots jo, el que més m'emociona i el que evidentment el Quim deu haver llegit als eh, llavis és veure com, com aquesta tradició en aquest territori absolutament estratègic, i no parlarem dels cellers que hi ha al voltant de la Font de la Canya perquè algú doncs, us ajuda fins i tot econòmicament, i etc. Doncs posa sobre la taula el valor autèntic i real d'aquest patrimoni que esteu estudiant i, i, i de passada i entre tots, i perquè ara tens al costat una màxima responsable de la Generalitat, posa a sobre de la taula també el ridícul finançament en en relació a allò que porteu, que porteu entre tots, que, que esteu rebent. No? És, és una cosa que la societat s'hauria de posar sobre la, diguem, com a motiu de reflexió. No? És inversemblant que feu tot el que esteu fent amb, la, amb el finançament amb què ho esteu fent. No? I jo en aquest sentit només vull expressar el meu agraïment, la meva emoció i que en parlarem molt i molt i seguirem exactament igual sense entrar el gran debat de fons, que és el que tothom està esperant, a Vinyonet, Sant Sebastià dels Gorgs, eh, no cal dir els amics que fan microbi, etc etc, que és, hi havia xarelo aquí o no? Perquè hi ha dos íntims molt amics de, de l'Incavi aquí davant, que ja, que, que sabem el que hi ha, però, però, bueno, però tots al final estem esperant això, no? Si hi havia Palomino Fino a Huelvo, si hi havia xarelo aquí... Un xarelo, i... un xarelo, un, un sumoi, seria ideal. De fet, tot i que això tardarà molt, crec, eh, el tema ADN i tot això, eh, nosaltres volem ja aquest hivern, que es fa la plantació de la vinya, farem ja un cultiu de vinya emparrada, com els que heu vist en els dibuixos, amb, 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 cep americà i amb varietats de xarelo i sumoi actuals, però per per poder anar experimentant sobre les tècniques de cultiu, les formes de cultiu eh, amb els tutors i amb els altres arbres i tenir-ho allà al costat del jaciment perquè que millor poder explicar com eren els cultius en època ibèrica a partir del poc que sabem eh, allà mateix sin situ el jaciment. I reprenc una altra cosa també que comentaves aquest matí perquè estava sentat al costat teu i és que també aquí hem vingut a explicar eh, el que tenim fet i el que estem fent, segur, però hi ha moltes coses que estan així en baraja, no? una mica que ha d'acabar de sortir, com per exemple també la col·laboració d'una de les empreses més importants vinícoles eh, del país, eh, a Font de la Canya, però un dels elements que estem també treballant amb Ceràmiques Baltà, que són uns productors ceramistes molt bons del Penedès, és fer un, un kit de rèplica de, del vi, el que coneixem de la primera del ferro, amb fores fenícies, un simpulum, un simpulum, el, el morter, però també doncs, feu una rèplica eh, del kit del vi que coneixem d'època ibèrica a partir de les imitacions ibèriques, per tal també de poder-lo oferir als cellers del voltant per poder fer un tipus de beuratge de via a l'antiga i també poder fer tallers i demostracions més endavant i això si tot va bé a mitjans de l'any que ve potser ja ho tindrem. I bueno, només volia comentar perquè abans comentàveu justament amb la Paloma aquestes sensacions i està clar que tot això i, i la recerca que estem que es fa en aquests jaciments i, tots, i, i tants altres serveixen de molt per donar valor afegit als productes o la base de l'economia actual de cadascun d'aquests municipis. Tu, tu Joan, no, no detectes un cert grau de mutilació en les actuals màquines de bramar? Jo el que detecto són dues coses, de màquines de no, ni en parlo perquè les màquines de vermà abans eren les que tu has mostrat i Clar. feien servir les màquines, els estris que has mostrat. Dues coses només, deixem de parlar i, i els meus amics de l'Incavi, els que avui no deixaré de citar tot el dia em, em mataran perquè em temo que està prohibit, deixem de parlar de peu americà si volem reproduir segons què. Si reproduïm un hàbitat li, li posem el que calgui però intentem plantar en peu franc perquè si no tot el que estem fent no serveix de res. No posaré exemples concrets, hi ha vinyes plantades experimentalment en altres llocs on es produïa vi en època republicana i en època d'August i en el segle II i quan veus aquelles vinyes, perdó, doncs et poses a plorar perquè deus, mai ningú no podrà imaginar-se de, què, de què anava això. No? I, I per la resta, doncs, eh, bueno, l'únic que m'imagino és eh, aquest sistema de pèrgola que existeix, com tu saps perfectament, en altres països diguem de l'àmbit mediterrani, existeix per raons diferents, naturalment també existeix a Galícia, i existeix en altres indrets, a Galícia i a les Canàries, d'una manera diferent, per promoure el que al final hauríem d'acabar explicant, no? com viu la gent, abans ho estàvem comentant a l'hora de la pausa del cafè, fent que les diferents collites se succeïssin les unes a les altres al llarg de tot l'any, també la de la vinya en un moment determinat, però probablement molt anterior al que coneixem, i fem que la gent pugui entendre que efectivament el sistema de vida en això, que com ara estàvem comentant amb el, amb el Josep Maria Palau, això era una brutal plataforma logística del centre de, del que avui anomenem Catalunya, no? Exactament, era el Mercabarna de l'època exacte, no? I que, I que la gent pugui acabar entenent això amb la feina que esteu fent, doncs bueno, efectivament és sense màquines de, de, de baramar mecàniques Has, has observat que un cop s'ha fet la brema, totes les fulles de la part baixa ja estan torrades i les de dalt segueixen verdes? És a dir, tenim una tardor bicolor anticipada fruit de la brema, justament? Sí, sí. I, i que a més a més vinificaven, com tots sabem perfectament, i tampoc fa tant que, que això va deixar d'existir, amb algú temps sencer, naturalment, i tot el que tots estem veient és és, doncs, bueno, sabrem moltes més coses gràcies a que naturalment no es, no es desaprofitava res. I una altra cosa que també s'ha dit abans, evidentment tothom va vi, passa, el que cal saber és de quina premsada, si primera, segona, tercera premsada o directament de, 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 de tocar les brises de segons quina manera. No? Hi ha més preguntes? Bé, jo només m'afegeixo una mica el que ha dit en Joan Gómez, que felicitar-vos per tota aquesta feina que esteu fent amb tants pocs medis. No cal afegir res més a aquest aspecte Per altra banda, a mi m crec que és un creixement força interessant no?, que teniu amb una seqüència des de segle VII, VI, VI fins al primer abans amb tot el que això pot donar i pel que és pel que fa als orígens del vi a mi m'alegra que hàgiu trobat això perquè potser no calen anar ni un estret per buscar els orígens del vi aquí al, nord-est de Catalunya el tenim aquí, el tenim a l'interior i com que la història es repeteix doncs el Penedès potser en el segle VI va ser, no sé si l'origen però una part important sobre l'origen del vi i ara, doncs, com ara, ho torna a ser uh, jo em referiré només, em limitaré als aspectes de les ànfores de comerç de transport, i així és el que m'he donat compte, he distingit aquí tres tipus d'ànfores. En primer lloc les ànfores fenícies orientals les autèntiques. En segon lloc, les del món fenicip púnic, de l'estret de Gibraltar. i en tercer lloc, les ànfores ibèriques, que, en al fons és tot una mica al mateix món. I la meva pregunta seria que tenint en compte aquesta, els dos tipus d'ànfores d'importació, un del tipus d'ànfores ibèriques d'aquí, ja podem dir de la casa, per entendre'ns, i els restes que heu trobat vosaltres de llavors, que em sembla prou significatives, si d'alguna manera podeu associar aquestes llavors o altres restes, altres residus que ens donin constància de la vinya, per, altra, per una banda, si és vinya autòctona, vinya que es pugui haver arribat envasat, el rest del evidentment, en aquestes àmfores d'importació, i de quina manera ho podeu relacionar amb les sitges tenint en compte que aquí hi ha una feinada de sitges increïble. Sí, eh, sovint, i, i això el eh, professor eh, Sebastià Celestino ho ha, ho ha, remarcat en diversos articles, sovint és, eh, és molt difícil discernir si unes llavors de raïm estan en un context arqueològic perquè venen continguts amb recipients amfòrics i els infundíbula, aquests coladors, després tot això va al foc, es crema i va dintre dels, de les sitges en, en tant que són abocadors o, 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 realment aquestes llavors són, són una evidència d'una incipient vitivinicultura, explotació de la vinya a nivell local. No? Eh, està clar que sense la presència de material fenici eh, seria molt més difícil. Al Penedès tenim algunes restes de llambrusca, de vitis vinífera silvestre, a, a les mines de Cantintoré d'època neolítica de Gavà, a, a Perafort, a Mas, del Quarts de Tarragona de del Bronze, un pedúncul un peduncul de, de raïm a Mas en Boixos, a, a, el jaciment que hi ha sota l'actual Torres, eh, però és precisament en el primer ferro quan comencem a, a, a documentar més sistemàticament la presència d'aquestes llavors ja si les varietats eh, o això a mi se m'escapa i crec ara cada vegada sembla que eh, l'equip, per exemple, de Loguem Boví a França estan aplicant morfometria geomètrica a les llavors per poder estudiar amb molta precisió la biometria eh, la morfologia de les llavors, comptant que si estan cremades o mineralitzades doncs han perdut una mica de tamany, doncs s'han han deformat, el que sigui, per tal de poder establir semblances morfològiques en varietats actuals o, o fer agrupacions de llavors a partir del tamany. Eh, i sembla que van donar resultats, a més amb els treballs que, que ha fet la Lago Movi allà a França. Això ha estat una, una llàstima perquè en un període de vegades eh, eh, amb altres companys d'allà de França havien demanat un projecte a nivell mediterrani des del punt de vista carpològic, palinològic, antracològic i d'estudis genètics de totes les vinyes i orges, restes de llavors de raïm de diversos jaciments, de diverses cronologies de tot el Mediterrani i en dues vegades seguides hem estat a les portes d'entrar-hi perquè si tot aquest material ens ho podien fer d'alguna manera i es podien cobrir tot el treball d'aquesta micromesures que es fan de totes les parts de la xalassa, del sol, del bec, de la llavor, que d'alguna manera es pot anar, a mida que anem avançant i tinguem grans conjunts analitzats d'aquesta forma, segurament podrem, podrem anar fent agrupacions que potser amb el temps i combinat amb els estudis genètics, tal vegada, i, i, i no ho sé dir-t'ho, doncs eh, puguem anar determinant eh, parents arcaics d'alguna de les varietats típiques en el territori, com deia Pallares abans o doncs, el sumoi, o al o, o xarel·lo no? per, per dir-te alguna, alguna cosa eh, no sé si t'he respost el que em preguntaves perquè... però ah, això, això es va fent molt llarg i en teoria hem de tornar a començar a les quarts de quatre eh, si us sembla, gràcies a tots ho deixem aquí ara i us tornem a citar a dos quarts de quatre per tres quarts eh?